Si considerem la salut una eina útil per combatre i superar les desigualtats entre la població, que d'altra banda és la nostra obligació, si creiem de debò en l'equitat territorial, hem de recuperar una atenció primària més pròxima, però sobretot amb un esforç comunitari per incidir sobre el benestar de les persones, partint dels condicionants de salut del seu territori, i això no és possible si no mantenim, si no respectem el principi de proximitat en lloc d'actuar prioritzant la descentralització de la salut al territori. Aquest principi combinat amb la longitudinalitat són una de les garanties principals del sistema. L'evidència científica ha demostrat que una relació perllongada entre metge i pacient és un dels elements de l'atenció primària que més impacte té en la salut, contribuint i no poc a reduir les desigualtats entre les usuàries. I acabo amb un prec ara que acabem el primer semestre de l'any. Que es noti que gairebé la meitat del pressupost, el 44-48%, es destina a salut i educació, el 33% a salut, perquè sento dir, conseller Balcells, que algunes veus ja comencen a plantejar que en realitat no hi ha tanta diferència entre la seva gestió i la de l'etapa del conseller Argimon, que veuen una continuïtat i una certa inacció davant dels problemes que ja els resulta tristament familiar. Comencen a qüestionar-se usuàries i les entitats en què s'organitzen quina diferència hi ha en matèria de salut entre un govern amb Junts i un govern en solitari d'Esquerra, quina diferència l'aporta a la ciutadania la titularitat de la Conselleria de Salut per part d'un conseller d'Esquerra Republicana, quines són les 7 diferències, ens ho podria explicar, per què xifres d'accés a l'atenció primària que vostè qüestionava poc després de la seva incorporació al govern, ara li semblen més tolerables, quin impacte està tenint sobre la reducció del temps d'espera per obtenir cita al pla d'accessibilitat a la primària, quan se'ns informarà sobre la seva aplicació, quin grau d'execució dels acords pressupostaris, són conscients del transcurs del temps, com pensen garantir la plena implementació abans del 31, en definitiva, quin és el minso balanç de gestió que es pot exhibir des de la seva entrada a govern. Estem igual, estem pitjor, estem millor? Acabo, com a mínim, estem igual i la ciutadania d'aquest Parlament mereixen una explicació. Moltes gràcies. Moltes gràcies.